dia, soc el Jordi Espósito i avui us vull presentar el llibre de Bestiario de Franz Kafka. Aquest llibre és un recull de diversos contes que Kafka va escriure durant l'any 1917. Dintre d'aquest recull de llibres hi trobem diverses històries sobre, per exemple, sirenes, trobem també històries sobre gats i gossos antropomòrfics i altres animals. Originalment, aquesta estructura de llibre va ser ideada per Kafka mentre li enviava una carta al seu editor. I llavors Jordi Llobet, que és l'editor d'aquest llibre per anagrama, va voler mantindre la idea de Kafka i ha juntat tot aquest recull de fàbules dintre d'aquest llibre. Podem veure que, per exemple, també hi trobem el cavall d'Alexandre Magne convertit en un estudiant de magistratura. També altres animals, com per exemple un ximpanzé, una manada de xacals a l'Orient Mitjà, etc. Recomano aquest llibre perquè Franz Kafka té un estil per explicar contes i novel·les curtes que fa que t'atrapi, que fa que mantinguis l'interès durant tota la novel·la. A vegades les faules o certes novel·les curtes es poden fer molt pesades.